I ara parlem d'un altre dels impactes. Ara ho veiem a nivell poblacional, ho hem llegit en Ovell, o hem sentit en Jordi Pacheco a nivell de sociologia, a nivell de politologia, el que significava aquest confinament. Ara ho anem a fer en l'apartat cultural. En quantes aventures t'has endinsat a través dels llibres? Encara recordes la màgia d'una tarda de circ? Tu, que ho dones tot a un concert, quantes vegades has cantat la teva cançó? Quants cops se te'n van els peus i has ballat pel carrer o per casa? La cultura t'ha acompanyat en els grans moments i també quan has caigut i has hagut de tornar a començar. La cultura t'ha fet costat entrant a casa en aquests mesos difícils, fent-te sentir lliure quan havies d'estar tancat. T'ha acompanyat en cada moment. Has rigut, has plorat, t'has emocionat. La cultura t'ha donat molt. I ara et toca a tu. La cultura et necessita més que mai. Ara és el moment. Compra cultura, difon cultura i dona per la cultura. Entra al web laculturaemtoca.cat i col·labora perquè et necessita. Si la cultura et toca, ara et toca a tu. Parlem d'aquesta campanya i farem amb l'Oriol Alsina, un dels impulsors. Oriol, molt bona tarda, benvingut. I amb la Vanessa, amb ell, una dels impulsores també. Vanessa, molt bona tarda. Primer de tot, Oriol, aquesta campanya, per què i a qui interpel·la? És una campanya organitzada, impulsada per ciutadans que estimen la cultura, més concretament pel Cercle de Cultura i el grup de cultura fanresin.cat, i ens dirigim als ciutadans, ens dirigim a les persones que estimen la cultura i els demanem que cuidin de la cultura en un moment tan delicat com el que estem vivint. Sabem que la cultura serveix per moltes coses i tots l'estimem, però potser no ha sigut fins al confinament que vam passar i potser el confinament que estem entrant que ens adonem de quan la necessitem. I el que demanem és que entrin a la web laculturaemtoca.cat i que comprin cultura, que difonguin cultura i que donin per la cultura. Com neix l'impuls? Perquè ara ens explicava l'objectiu. L'impuls d'on surt? En quin moment us ajunteu i dieu, escolta'm, ens hem de posar? Doncs nosaltres som un grup, una xarxa de fundraisers de Catalunya, dintre d'aquest hi ha un sector de cultura i durant el confinament, des de la primera setmana, jo diria, ja ens vam reunir i vam estar parlant i pensant què podríem fer perquè intuïem que seria llarg i també sabíem i sabem que el sector ho estava passant malament i ho està passant malament i que calia fer alguna cosa per ajudar la cultura i d'aquí va néixer la campanya. Una altra campanya que hem anat visquent aquests dies molt és aquest de la cultura segura. L'altre dia veiem unes estadístiques on assenyalava que els espais de comunitat, diguéssim, els teatres, estaven en el risc de contagi més baix de tots. No sé si era un 0,1 o un 0,01 de contagis en els teatres. I en canvi són els que es van tancar el primer confinament, els que van triar a obrir-se, el primer que s'ha tancat. Sí, la cultura és segura i, de fet, el teatre està més que controlat perquè tothom porta mascareta, hi ha distància, tothom se sap en totes les funcions qui hi ha. La cultura és segura i, sobretot, en els esforços que ha fet també el sector cultural per ficar-se al dia amb les noves restriccions i ho està respectant per tema d'aforament i per altres qüestions. I sí, de fet, no només la cultura ens ha ajudat molt durant el confinament, sinó també després. Necessitem també estar bé i tenir doncs, aquesta nova visió i aquesta manera doncs, també de trobar-nos amb un món més gran. No? Com deia l'Oriol, el món se'ns està fent petit i doncs, la cultura ens ajuda a ampliar aquest món. Per això també és tan injust el que ha passat avui, perquè el sector cultural ha fet els deures i realment són espais segurs. Llavors, a sobre té un impacte econòmic terrible sobre el sector, perquè molta gent hi treballa i viu. I clar, és un moment molt complicat. El que podem dir també és que en aquest moment tan complicat la cultura estarà al costat dels ciutadans, igual que va estar a través dels llibres, de la música, de les pel·lis. Vull dir, la cultura estarà allà, però també és molt fràgil la cultura. Llavors, i igual que ella ens cuida, el que demanem és que la gent, que nosaltres la podem cuidar en retorn. Com està el sector cultural? El sector cultural sempre ha sigut fràgil, perquè diguem, la inversió pública sempre té moltes limitacions i en relació amb d'altres països la proporció del pressupost per cultura sempre és baixa.
I la, diguéssim, l'arribada del confinament i de la crisi sanitària pot ser una estocada de mort. Les xifres indiquen que no només la cultura en general, tots els subsectors, el teatre, la música, clar, hi ha hagut una aturada, després hi ha hagut unes restriccions, i és un sector que està passant-ho molt malament i molta gent, vull dir, hi ha una part del sector que potser no sobreviu. Per això fem aquesta crida, també. Ja s'ha acostat, ja s'està... Com s'està rebent aquest inici de campanya? No sé si us ha acostat ja gent, si ja hi ha moviment al voltant de La cultura em toca. Sí, doncs vam llançar aquesta campanya el dimarts. De fet, estem rebent noves sol·licituds per apuntar-s'hi. De fet, també fem com una crida a tot el país perquè les entitats i projectes culturals que s'hi vulguin sumar són sempre benvinguts. Dintre de la web hi ha un apartat que es diu Suma-t'hi, i a partir d'aquí poden omplir un formulari molt breu i aleshores ja estaran durant aquest mes i mig que dura la campanya. I sí, ja està ben moviment, de fet hem tingut bona repercussió. Jo trobo que és necessari també doncs, donar a conèixer aquesta part i fer que la gent faci un pas endavant, no? que és una campanya de ciutadans per a ciutadania. Necessitem per una part que vinguin les entitats culturals i per l'altra que vinguin els ciutadans, perquè nosaltres el que fem és a través de la web ens posem en contacte. Nosaltres no gestionem diners, nosaltres no venem entrades, però sí que els ciutadans que entrin a la web poden triar diverses ofertes culturals per comprar o poden triar entitats culturals per fer-li un donatiu o poden difondre. També demanem a la gent, i aquí ho demanem sobretot a la gent de Badalona, que facin això, que difonguin el seu amor per la cultura a les xarxes, especialment en aquest moment, que ens facin un vídeo molt curtet dient per què la cultura els hi toca i què faran, quin gest tindran cap a la cultura. Tot això, clar, estem en una situació que és anòmala, que no l'havíem viscut mai, per tant, totes aquestes idees, allò que dius, no, ens basem en una idea o en un concepte que ja existia, no, tota aquesta campanya, tot aquest, a pesar de ser fundraisers, com deies abans, que hi ha captadors de recursos, clar, això ho heu de crear aquest espai com de nou, no? Sí, de fet, clar, la creem durant el confinament, la llancem el dimarts passat i no ens esperàvem que estaríem en una situació tan crítica com estem. Llavors, haurem d'improvisar. La part menys negativa, una mica més positiva, és que hi ha tota una part de la cultura que es pot consumir des de casa i que es pot consumir online, amb ofertes de festivals, a través de l'streaming, i a la pàgina web tenim algunes plataformes en les quals pots fer consum cultural, pagant també, però sempre a través d'internet. Internet també ens ha salvat, és una de les coses que ens ha salvat durant aquesta crisi. Parlant, tornem un segon als teatres, quan hi ha el confinament, després a l'estiu s'obren, com ha estat la rebuda de l'obertura dels teatres? La gent ha anat al teatre o la gent s'ha quedat a casa per por durant aquests mesos que s'ha pogut? La gent té moltes ganes de cultura, la gent té moltes ganes de cultura segura i s'ha vist com la gent volia tornar una altra vegada als teatres i també, doncs, tot i que hi havia moltes restriccions, evidentment l'aforament reduït del 50% també fa que els números siguin diferents, però sí que hem notat, almenys jo el que sí que he vist, és que hi havia moltes ganes de tornar i bueno, la cultura ens ha donat molt i nosaltres volem també donar-los, no? I al final és una cosa que es retroalimenta. Clar. Deies abans, ara jo l'estava recordant, deies un mes i mig, durant la campanya que duri un mes i mig. Per tant, és una campanya d'inici final. Sí, una campanya curta, també és una campanya ciutadana, tenim pocs recursos, per tant, hem decidit que sigui limitada en el temps. Amb algun objectiu final o simplement l'objectiu és ser-hi? El gran objectiu és sensibilitzar i obrir camí, que la gent entengui que és bo consumir cultura i que és bo pagar per la cultura, i també que existeix una possibilitat, que d'altres països passa molt, i aquí molt poquet, que és el fundraising cultural, és a dir, que la gent pot donar suport a nivell individual a la cultura. Fer un donatiu és un acte voluntari, és lliure, pot complementar les administracions públiques. Hi ha gent que sempre intenta dir, ostres, o un, l'altre, no, les dues sumen. Llavors animem a la gent també a fer donatius als projectes culturals que més estimi. I si pot ser local, encara millor. Anés Oriol, moltíssimes gràcies. Gràcies per seguir a vosaltres. Amb nosaltres i per aquesta iniciativa i la campanya. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Aquesta campanya...